35 milions d'euros per habitatge públic a Andorra. Què vol dir això? El govern vol modificar la llei de finances per poder utilitzar part del superàvit del 2025, que és de 88 milions d'euros. D'aquests 35 milions es destinaran a incrementar el parc públic d'habitatge. L'objectiu és incorporar entre 150 i 200 pisos més, que se sumaran als 470 habitatges públics que ja hi ha actualment, tot i que encara estan en diferents fases de construcció. Els diners es repartiran en 21,6 milions per a la compra d'edificis, 6,4 milions per a l'adquisició de terrenys, 6 milions per a la construcció i 1 milió per a projectes constructius, tot i que aquestes partides es podran reassignar segons les necessitats. La prioritat és adquirir edificis ja acabats per poder posar els pisos al mercat el més aviat possible, amb la previsió de tornar a obrir el concurs 2 setmanes després d'aprovar-se la modificació. Durant el període anterior ja hi havia propietaris interessats a vendre i es confia que aquest interès es mantingui. Per fer-ho possible, es modificarà la llei per permetre aquestes inversions. Tot i això, implicarà retornar el deute en un ritme més lent. I tu, quan creus que es començaran a notar aquests nous pisos al mercat? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.